Molt bona tarda a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes a aquesta darrera sessió de la xarxa territorial de cultura digital, en aquesta última sessió comuna que fem conjuntament tots els participants de la xarxa de coordinació digital i la xarxa de la, de la comissió i de la coordinació digital. Donem també la benvinguda a la Natàlia, que és la nostra intèrpret de llengua de signes, que ens ha acompanyat durant tot aquest any i que també acompanya a tots els companys de la coordinació digital. Molt bona tarda, Natàlia. I vinga, anem a veure què és una mica què farem en aquesta última sessió. Us explicarem una miqueta tota la formació d'estiu, la que teniu disponible per, durant el mes de juliol per poder-vos acabar de formar o de seguir formant-vos. Després hem convidat el Josep Canyes, responsable de l'equip de portals educatius i que ens explicaran els viatgers del temps Pitàgores, que és un nou interactiu de l'Edu, que ens semblava que era molt important donar-li espai en aquesta xarxa perquè realment és un contingut interessant, un interactiu interessant i ens semblava que podia ser útil donar-li el temps suficient com per poder-nos-ho explicar. Després parlarem de les novetats del joc de clic amb el Francesc Busquets, el seu creador, que també hi ha hagut novetats i també ens sembla interessant comentar-ho. Explicarem com queda la xarxa territorial de cultura digital pel curs 24-25, acabem el 23-24, doncs explicarem com queda el 24-25 i finalment farem una miqueta de tancament d'aquesta part comuna. Doncs vinga, per parlar de la formació d'estiu, hem convidat el Pitu Martínez, que és el responsable de l'equip de formació de l'àrea de cultura digital, i ens explica el que us deia, aquestes novetats i tota la formació de cara a l'estiu. Bona tarda, soc en Pitu Martínez, de l'àrea de formació de l'àrea de cultura digital. Us explico una mica quines són les formacions que farem aquest estiu. D'acord? D'entrada, les que podreu fer a partir d'ara, perquè hi ha unes que també us les diré, que són les que s'han acabat la inscripció aquest passat 29 de maig i que ja no sou a temps d'inscriure-us. Però en els telemàtics sí que tenim les càpsules formatives i itineraris que aquests, la inscripció comença en el mateix, bueno, si no heu fet mai cap, comença en el mateix moment que comença el moment d'iniciar la càpsula. O sigui que no s'ha de fer una inscripció prèvia com a la formació telemàtica. De formacions itineraris en tenim 6 o 7, ara us les dic. La primera és un itinerari d'inclusió digital, que està compost, com tots els itineraris, de 3 càpsules. Una nanocudi, que en aquest cas és una nanocudi de seguretat a internet, una CUDI d'inclusió i una macrocudi d'inclusió, que total fan 30 hores. Després tenim un itinerari de creació d'un joc d'escapament, que té una nanocudi de Gamifiquem Dectoys, una CUDI de creació de joc d'escapament i una macrocudi també de creació d'un joc d'escapament. El tercer itinerari és un itinerari de representació del món a l'educació infantil, específic per a les mestres i els mestres que són d'aquesta etapa educativa. I també té tres càpsules, la nanocudi de protecció de dades, la CUDI de representació del món i la macrocudi també de representació del món. Després tenim l'itinerari de georreferenciació, que té també una nanocudi de protecció de dades, una CUDI de georreferenciació i una macrocudi també de georreferenciació. La penúltima és un itinerari de desinformació i fake news que ens ha preparat el CAC, l'EduCAC concretament, i també té una nanocudi de protecció de dades i la CUDI i la macrocudi que és del mateix tema, de desinformació i fake news. I finalment, un itinerari de seguretat i protecció de dades que té la nanocudi, que aquesta nanocudi és molt interessant, és una nanocudi de protecció de dades, seguretat i intel·ligència artificial, que ens han preparat l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, i les dues CUDIs, una CUDI de seguretat a internet i una macrocudi de seguretat també a internet. Dels cursos telemàtics,
La inscripció s'ha finalitzat el 29 de maig, com us deia al principi, i sí que us dic ràpidament quins són els cursos que a entrada ofertàvem, que són 2 d'intel·ligència artificial, un que és del Fantasy Class, un altre d'aprenentatge basat en jocs, de tractament d'imatges amb el GIM, de vídeo i streaming, d'un altre de jocs interactius, un estudi de ràdio i la de creació de continguts a Màxim-P. Com veieu, són formacions que són fresques perquè o és de vídeo, o és de jocs, o és d'intel·ligència artificial, o és d'Axim-P. Després també podreu fer una formació de telemàtica oberta que s'ha fet en el marc del projecte Erasmus, que és un curs d'educació en el canvi climàtic integrant recursos digitals a l'aula. És un curs de 30 hores i no hi ha tutorització, és un curs que està pensat perquè sigui d'autoaprenentatge. Després, en col·laboració amb l'Ambaixada dels Estats Units, tenim un curs contra les fake news, verificació digital a l'aula, que és un curs molt interessant, que és presencial i es fa aquí a Barcelona, a la Biblioteca Jaume Fuster. I després, a més de tot això, podeu consultar en els vostres respectius CRPs perquè estem fent i preparant unes formacions de la maleta d'audiovisuals, unes formacions també per als panells digitals. Aquestes són pedagògiques, perquè sabeu que hi ha unes formacions que són tècniques, que les fa o les realitza la mateixa empresa que proporciona els equipaments, i aquestes són específiques pedagògiques i didàctiques preparades per companys de feina del departament, o sigui, profes, que han preparat aquestes formacions per tots vosaltres. I a més d'aquestes dues, en tenim 5 de diferents tipus que són de robòtica i programació. I això sí que segur que heu rebut ja en els vostres centres, i si no l'heu rebut els rebreu els propers dies, les dotacions que teniu de robòtica per poder fer aquestes formacions també pedagògiques al llarg de tot el mes de juliol. Del 25 de juny fins al 28 de juliol estaran aquestes activitats en marxa. Bé, que tingueu un estiu ben fresc i que us sigui agradable aquestes formacions. Adéu-siau. Moltes gràcies, Pitu. Sí, esperem que sigui fresc l'estiu. Doncs molt bé, seguim. Hem parlat de la formació d'estiu. Anem a veure el que us comentava dels viatgers del temps. Tenim aquí en Josep Canyes, que és el responsable de l'equip de portals educatius de l'àrea de cultura digital. Moltes gràcies, Maria. Doncs mira, avui us anem a ensenyar una de les últimes novetats que hem treballat a l'Edo365. I aquest últim ens ha agradat molt que es convidéssiu a fer la presentació perquè té algunes característiques que està bé que conegueu. Poso aquí, us comparteixo la pantalla perquè veieu de què estem parlant exactament, d'on podeu trobar aquesta informació. I el primer que us ensenyo és la localització de tots els interactius, jocs de l'Edo365 que hem anat elaborant, com us comentava últimament, i que més endavant ja veureu que tenim un gran projecte que és el nou Edo365 i tot això estarà canviant de localització, però ara el trobareu aquí, i que dintre de tots aquests que us estem ensenyant ens feia molta il·lusió ensenyar-vos aquest que es diu Viatgers del temps Pitàgores. La primera novetat important és que forma part del que nosaltres voldríem crear com una espècie de sèrie, paquet informatiu, no sé com dir-vos, més una sèrie, on els viatgers del temps, que són aquests dos personatges que teniu aquí davant, l'Aleix i la Laia, doncs tindran viatges al temps per trobar-se amb personatges històrics, rellevants del món de les matemàtiques, de la història, de la geografia, de la llengua o d'altres activitats i que serviran com a nexe, com a fil d'unió entre tots aquests interactius. Altra gran novetat és que aquests personatges estan creats íntegrament dintre de l'equip de portals, no hi ha imatges agafades dels repositoris, justament amb aquesta idea de poder-los personalitzar i inserir-los com nosaltres necessitem dintre d'aquesta gran història. L'interactiu funciona de manera similar a la resta, és un interactiu que
el primer diguem, episodi parla de Pitàgores. Sí que us he de dir que s'hagués agradat presentar-lo una mica més abans en el temps i no al final de curs, però bueno, ja farem les campanyes publicitàries escaients de cara al curs vinent per tal de reflotar-lo i de que la gent el torni a veure. I quan t'hi poses a jugar, doncs no sé si suposo que voleu que hi ha una presentació en format vídeo. El sorollet aquest, quan fas clic a jugar-hi, doncs apareix una distribució semblant a la d'altres interactius, on quan entres a cada un dels elements hi ha jocs diferents que et generen reptes i que vas superant, van donant les instruccions, etc. Però aquí hi ha una gran diferència, que és altra de les coses que us volia comentar. Hem incorporat, a part d'aquests personatges que esteu veient que són absolutament personalitzats, un element que fins ara no havíem fet, i és l'element còmic. Aquest element còmic volem veure quina és la resposta que dona per part dels usuaris, per això les nostres mètriques estem estudiant com això va evolucionant, i ens permet, és un còmic doncs, digital, no hi ha cap inconvenient en visualitzar-lo, permet passar-lo d'una manera més o menys dinàmica, si també té aquí un element en la part inferior per anar passant amb el cursor, etc. I que apareix al llarg de la història unes quantes vegades. És a dir, introduïm aquest fil argumental, aquesta manera de storytelling, no sé com comentar-vos-ho, i després de que has llegit això passes a fer unes activitats que ja són, diguem-ne, més usuals o més vistes dintre de la nostra dinàmica dels jocs. Esperem que hi hagi una bona resposta perquè fins i tot ens estem plantejant segregar aquest element còmic com un altre producte però fer dintre de l'Edu365, de manera que tinguem possibilitat de generar aquests còmics, que els alumnes els puguin personalitzar, que omplin les bafarades al seu gust, que els puguin pintar els més petits, etc. M'he deixat de dir que aquest és un interactiu que té una característica també que va adreçat a alumnes ja de segon, és a dir, de secundària obligatòria, no ja els més petits, que és el que solen fer. A veure si trobo algú perquè veieu quina és la dinàmica. Veus, aquí tenim diferents jocs on hem d'anar fent, no ho faré ara perquè si no quedaré malament, va, faré un. Ja està, ja no faig més perquè si no quedaré malament, igual m'equivoco i no ho faig bé, no? I al final, doncs, tenim la resolució. Era aquesta una mica la idea que us volíem comentar, de que estimuleu el consum d'aquest tipus de producte que es fa des d'aquí, des de la casa, que es fa moltíssima il·lusió poder-los presentar i sempre si teniu alguna idea, alguna aportació per fer, nosaltres evidentment la rebrem amb entusiasme i intentarem que sigui posada en pràctica el millor possible. Si visualitzeu tots els elements de l'apartat aquest curricular dels interactius, veureu que tenim una certa dispersió perquè hem anat fent en funció una mica del que ens ha anat arribant, d'alguns centres que coneixem, sobretot adreçat als més petitons, que hi ha poquíssima cosa, i amb aquest obrim aquesta gran porta d'un públic més gran, d'alumnes més grans, d'activitats que es poden continuar fent fora de l'apartat curricular, perdó, de l'apartat escola, que poden fer a casa tranquil·lament i esperem que tingui una bona rebuda. És un interactiu que té un gran recorregut, és a dir, no és com altres que hem fet vinculat a moments del curs concrets, com ara la Castanyada, com ara Sant Jordi, sinó que té recorregut per utilitzar-lo quan es quedi convenient i això li dona una vida útil molt interessant. Agrair-vos la vostra atenció i espero compartir moltes més novetats en properes sessions que facin d'aquesta activitat. Vinga, moltes gràcies. Moltes gràcies, Josep. És interessant, Ja veureu. Sí, aquí en el xat us he posat l'enllaç, que sabeu que no va directe, per tant l'heu de copiar. Però bueno, si teniu alguna estoneta i feu una volteta per aquests viatges del temps, és interessant. I com a mínim és el que diu el Josep, no? Se'n va una miqueta més per secundària, amb la qual cosa
està bé anar creant interactius cap a l'educació secundària. Seguim amb el JClick, la novetat en aquest interactiu històric que tenim ja des de l'àrea de cultura digital, que és el JClick, que segurament el coneixeu tots moltíssim. I en Francesc Busquets, que és el seu creador, l'autor, ens explica quines són les novetats d'aquest JClick. Hola, bona tarda a tothom. Doncs sí, el motiu d'aquesta intervenció era una miqueta explicar-vos que hem estat renovant la web del Click, que segurament molts de vosaltres ja coneixeu o heu fet servir, i bé, que hem estrenat un nou espai basat en nodes dins dels projectes digitals, que trobareu molt fàcilment. L'adreça és projectesxtechcat/click, tal qual. I us trobareu en aquest espai que recull coses que teníem a l'antiga web de la zona Click, que era una web feta fa molts anys, amb pàgines estàtiques. Recull també tot el repositori d'activitats que s'han anat generant al llarg de tots aquests anys d'història del JClick i algunes novetats més. Tot això ho hem portat al Nodes, que com sabeu està basat en WordPress i ens permet moltes més possibilitats i més dinamisme a la web. A part que l'hem fet molt més adaptable a dispositius mòbils, tauletes, etc. Bé, aquí esteu veient el que és aquest espai, projectesxtechcat/click, i bàsicament la part més important, diria jo, del projecte és la biblioteca d'activitats. La biblioteca d'activitats en aquests moments té més de 2.600 projectes. Penseu que el Click és un projecte bastant antic, de la prehistòria del que dèiem abans, la informàtica educativa. Es va començar a principis dels anys 90 i al llarg de tots aquests anys ha anat acumulant moltes contribucions de molts docents que l'han fet servir per coses molt diverses, des d'educació infantil, per treballar els colors o les lletres o qualsevol cosa, fins a professors de graus d'FP per treballar electricitat, magnetisme, mecànica, 50.000 coses més. Aleshores, al llarg de tots aquests anys hi ha hagut molta gent contribuint-hi, amb molts tipus d'activitats diferents, algunes molt senzilletes i d'altres molt, molt elaborades. Veureu que hi ha projectes realment molt ambiciosos, amb centenars d'activitats a dins, amb un plantejament pedagògic, didàctic molt modern, molt actual, tot i que hagin passat tots aquests anys. Bé, aquí bàsicament la biblioteca, veieu que es presenta en forma de targetes. Les targetes van apareixent, podíem anar fent scroll fins a arribar a les 2.600, però no el farem. El més pràctic és fer servir aquest cercador. I també teniu un mode de llista. Si feu clic aquí on diu mostra una llista, doncs us apareix la mateixa informació paginada, van sortint aquí els projectes. Per qualsevol projecte, simplement fent clic damunt de l'entrada o de la llista, i aquí ja teniu tota la informació de què fa aquesta activitat, què és l'autor, l'autora o els autors, d'on provenen. En aquest cas és de Catalunya, l'autoria d'aquest projecte, però tenim també moltes contribucions d'altres comunitats autònomes de l'Estat, tenim contribucions moltes d'Amèrica Llatina, tenim contribucions també de França, d'Alemanya, de diferents països. Perquè el Click el vam traduir a diferents idiomes, tota l'ha traduïda a 14 idiomes diferents i s'està utilitzant a molts països del món. Aleshores, directament, des d'aquí ja podem engegar les activitats, faríem clic aquí en aquest triangle com si fos un vídeo, això engegaria el conjunt d'activitats, però tenim altres maneres d'utilitzar-les. Si només volem engegar les activitats un moment per fer-les a classe amb la pissarra digital o amb la pantalla o volem que els alumnes pel seu compte vagin repassant i treballant, doncs amb això ja en tenim prou. Els diem que el busquin a la biblioteca i l'engeguin. O els hi passem l'enllaç. La URL ens portarà aquí directament. Però si volem fer un seguiment de quins alumnes han fet les activitats, quanta estona hi han estat, quins resultats han obtingut, etc., el més pràctic és fer servir el Moodle. Veieu que aquí hi ha un botó amb la M de Moodle. Si feu servir normalment el Moodle, l'únic que heu de fer és copiar aquest enllaç d'aquí. Això queda ja copiat. Us en aneu al vostre Moodle, al vostre curs, i allà on us interessi li poseu afegir activitat JClick, li dieu aquesta URL, la inseriu allà i a partir d'aquí els alumnes
dins del vostre curs Moodle podran engegar les activitats JClick i vosaltres tindreu un feedback de quins resultats han obtingut, quanta estona han estat, quin percentatge d'encerts, quins alumnes han fet, quins no l'han fet, quants reintents, etc. Aquesta informació doncs, pot ser interessant. Aquí podríem veure, bé, ara, això ja serien les activitats funcionant. Segur que tots heu vist activitats JClick. En fi, hi ha des d'activitats d'exploració fins a activitats de... seguíem amb exploració. Altres de completar textos, associacions, etc. Molt bé, doncs ja veieu que aquí és un entorn col·laboratiu on ha participat molta gent històricament i us convidem també a participar en els vostres projectes. Per aquí teniu un botonet que diu compartir, que s'explica què podeu fer per compartir els vostres projectes, si voleu participar. També teniu materials de formació, cursos, etc. Moltes gràcies i, en fi, esperem que segueixi sent un recurs útil pel vostre dia a dia. Espera, que canviem el disseny. Moltes gràcies, Francesc. Mira, no em vull allargar, però hi ha hagut un parell de comentaris al xat, no?, que deien, mira, un era aquest, que deia Mrs. Calidoscopi, realment, tot i que el JClick, tot i ser prehistòric, és boníssim, i un altre que deia, diu, és dels mítics, d'alguns d'aquí fins i tot l'hem gaudit com a alumne, no? Per tant, realment, ostres, són uns interactius que tenen un molt recorregut i des de l'àrea de cultura digital voldríem donar les gràcies també al Francesc Busquets, perquè no sé si ho sabeu, però ja es va jubilar, però continua superactiu fent que el JClick funcioni, que millori, que cada dia sigui més àgil, més ràpid. Vull dir que moltes gràcies aquí al Francesc per la feina que segueix fent. Vinga, anem a veure com queda la xarxa territorial de cultura digital pel curs vinent. Seguirem, igual que aquest any, amb dues subxarxes, una xarxa destinada a les comissions digitals i una a les coordinacions digitals. Seguim amb 5 seminaris web, de la mateixa manera que hem fet aquest any, i per tant hi haurà els 5 seminaris territorials. I seguirem amb la comunitat de NUS, que sabeu que és aquesta comunitat virtual, que si no hi sou us recomanem que us inscriviu, que és tota aquesta comunitat que tenim de docents, que si no m'equivoco ja crec que som més de 11.000 docents que interaccionem, compartim, preguntem, resolem dubtes. Per tant, una xarxa interessant. 5 seminaris web, 5 seminaris territorials i la comunitat de NUS, això segueix igual. Pel que fa a la xarxa de comissions digitals, quins són els requisits de certificació que es necessitaran? La visualització del 100% dels seminaris web. Sabeu que els seminaris hi ha temps per visualitzar-lo des que s'acaba el seminari fins al següent seminari. Per tant, hi ha temps suficient com per poder-lo visualitzar en aquell moment que millor us vagi. L'assistència a un 80% dels seminaris territorials i la valoració positiva de les activitats que es demanen. En el cas de la subxarxa de coordinació digital, igual, visualització del 100% dels seminaris web, l'assistència al 80% dels seminaris territorials, això és igual per les dues subxarxes, la participació en la xarxa docent NUS, la valoració positiva de l'activitat col·laborativa que es proposa i es farà en el mateix horari que el curs 23-24. Els seminaris web, això per les dues subxarxes, es faran els dijous de 2:45 a 2:45 i els seminaris territorials, en el cas de les coordinacions digitals, es faran dins la franja destinada a les activitats complementàries sotmeses a horari fix. Per tant, això no canvia. En els dos casos tindran una certificació de 30 hores. Mantenim igual que aquest any. En aquestes 3 subxarxes, sí que us volem donar una informació. I és que la primera sessió de la xarxa del curs 24-25 serà el 19 de setembre, a 2:15, la part comuna, i a les 6, la part de les subxarxes. I la inscripció a l'activitat formativa serà des del 6 de setembre al 22 de setembre. Per què us donem aquesta informació? Perquè normalment som conscients que les activitats formatives comencen a l'octubre.
El que passa és que, sobretot, en la subxarxa de coordinació digital, considerem que és imprescindible que tots els coordinadors tinguin informacions bàsiques per engegar el curs, igual que passa amb les coordinacions. Per tant, malgrat fer aquesta sessió, aquest seminari web, en període d'inscripció, ens sembla important perquè són informacions rellevants que us poden ajudar moltíssim. I el seminari territorial els farà en el mes d'octubre, dins del període ja formatiu. D'acord? No hi ha masses novetats de l'any passat en aquest. I, per tant, de tancament de la xarxa, abans de potser jo acomiadar-me en representació de tots els companys que hem estat treballant per fer els seminaris web i ajudant en els seminaris territorials, m'agradaria convidar el Jordi Sararols, que és el subdirector general de Recerca i Cultura Digital. Jordi, molt bona tarda. Hola, Maria. Bona tarda. Perquè faci una miqueta el tancament més institucional de la xarxa. Endavant, Jordi. Molt bé, doncs, moltes gràcies. Res, abans de que feu la distribució amb les diferents subxarxes, volia comentar només un parell de coses i fer el tancament d'aquesta primera part comuna. La primera cosa és, doncs, com plantegem el curs 24-25. La Maria ja us ha comentat el tema de les xarxes. Serà un curs intens per diversos motius. Primer, doncs, perquè estem acabant de fer el desplegament de tots els equipaments que s'han començat a repartir pels centres des de fa uns mesos ja, tot el que és el desplegament de robòtica, el tema dels panells, el tema de les maletes audiovisuals, tot l'equipament pels centres d'educació especial, pels centres FAIG, amb les problemàtiques associades que hi ha hagut, que no cal entrar-hi actualment, però vaja, tenim en principi tot aquest desplegament que anirem consolidant. Entrem també amb una subvenció pels centres concertats perquè puguin adquirir material de robòtica. Amb tot això podem anar parlant d'una consolidació del que seria el Pla d'Educació Digital de Catalunya, amb un assoliment de les fites més importants i de les estratègies més rellevants que inclou el pla. I el curs vinent serà un curs, sobretot, de formació, d'assessorament, d'acompanyament. Som plenament conscients que amb els equipaments no n'hi ha prou, que aquests equipaments s'han de fer servir, s'han d'utilitzar amb les activitats d'aprenentatge dels alumnes, perquè tenen aquesta voluntat última de contribuir a l'assoliment de la competència digital de l'alumnat, i per això s'ha revisat tot el catàleg de formació en tecnologies digitals, primer per alinear-lo amb el marc de la competència digital docent, per una banda, i per una altra banda també perquè puguem aprofitar al màxim aquests equipaments, i també, a part de la formació, amb tot el que serà un nou programa d'assessorament, d'acompanyament, que entra en vigor a partir de l'1 de setembre, que és el programa de mentories 4.0. Les mentories digitals, tal com les coneixem, acaben aquest curs. Comencem un nou programa amb una finalitat que és diferent, que està molt més centrada en el que és el desplegament de la robòtica, el pensament computacional i la programació com a elements que apareixen amb els nous currículums, i que és un programa que despleguem amb 125 agents al territori a partir dels centres de recursos pedagògics, i que podem fer gràcies al finançament que ens prové del Ministeri del programa Código Escuela 4.0. Tot això ja ho anirem desgranant amb les reunions que es vagin fent a diferents nivells. I per part meva, simplement per tancar aquesta primera part de la xarxa, que és comuna entre tots, un agraïment a totes les persones que us connecteu des de la distància, perquè no ens veiem, però que sabem que esteu a l'altra banda, i a tot l'equip de Cultura Digital per organitzar aquestes sessions, i a la Natàlia, que la tenim aquí, també amb aquesta voluntat d'inclusió que hi ha al darrere de tot plegat. Moltes gràcies, i res, dono pas a la Maria, que no sé si encara està connectada o no. Sí, estic aquí. Molt bé, perquè fem les desconnexions a les següents subxarxes que comencen ara. Doncs res, moltes gràcies i bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Jordi. Doncs vinga, ja només ens queda dir-vos
que moltes gràcies per acompanyar-nos aquest any, per tota la feina que heu fet. Molt bon estiu a tothom. També desitjar-vos un bon estiu de part del Xavi Meller, del Jaume Feliu, de la Pepi Garrote i de mi mateixa, de la Roser Cusó i del Jordi, que som els que hem intentat, no? Acompanyar-vos al llarg d'aquest any i acompanyar-vos també de cara a l'any que ve. Tenim tant la Pepi com el Jaume com el Xavi a punt els enllaços a les xarxes pertinents, estan a punt ja per explicar-vos novetats i continguts que segurament us seran interessants. I, Natàlia, no ens queda res més que dir que moltes gràcies per tot i molt bon estiu a tothom. Moltes gràcies.